El dissabte 30 de juny, la falla Poble d'Alxinet va ser l'encarregada d'organitzar un acte solidari a l'Hort de Caramanxel. L'objectiu era poder recaptar diners per a la investigació de malalties rares, tal com ens explicava el seu president. Una conversa d'una xica que estava parlant en la peluqueria en una altra dona. I jo, com m'agrada saber de tot, li vaig preguntar, però què passa? I la xica m'explica que tenia un fill que pues, tenia unes dificultats degut a una enfermedad. I jo li vaig preguntar i em digué que sofria la enfermedad de Phelan-McDermid. I m'aplegà pues, al cor i vaig dir, tinc que fer algo. I vaig convèncer a tota la bona gent de la falla, que vegeu així, per a col·laborar i intentar aportar en un granet d'arena el que puguem aportar, clar, per a intentar donar solució o ajudar a que hi hagi una solució per a aquesta enfermedad. Hi ha molta afició a l'skate, a l'MBX i a l'scooter, i era una forma de donar a conèixer la variació de piruetes, de tot el tipus d'activitats que es poden fer en aquesta pista per a que s'animen a fer més deport que altres activitats menys lucratives. L'esdeveniment esportiu es va celebrar a la pista de skate des de les 5 de la vesprada fins a les 9 de la nit. Marques Esports és una iniciativa de la Falla del Poble en la que vingueren a parlar en l'Ajuntament per veure si podien fer una exhibició solidària, una competició solidària a favor de la malaltia Phelan-McDermid. I res, ells vingueren a parlar amb mi, vingueren amb tota la voluntat del món a col·laborar. Jo pensava que ells volien traure algo de la barra o algo i me digueren que directament no, que tot el benefici que ells venien a treballar, que tot el benefici que es poguera traure en el dia d'avui en les rifes era per a fer una donació a aquesta associació. Hi ha diferents regals de diferents clubs i associacions que han col·laborat i l'Ajuntament, en aquest cas la regidoria d'esports, pues, s'encarrega de fer possible l'acte. Hem pagat una paella per als organitzadors, les begudes per als competidors i els premis. Vull dir, i és això, l'acte d'avui. Una forma solidària i esportiva d'ajudar a aquesta malaltia.